Ei, què tal, com esteu nosaltres? Ja tornem a ser aquí al Va com va. El saludem des de l'Escola d'Art i Disseny de Reus, perquè avui descobrirem tota la formació i els estudis que es fan aquí després de més de 39 anys d'història. Però no ho faré sola, m'acompanya la Neus. Benvinguda, Neus, com estàs? Hola, Marta, doncs amb moltes ganes de començar aquest especial del Va com va. Hem de dir que avui entrarem a alguna de les classes, eh? Faràs una mica el xafarder. Així és, faré una mica el xafarder i si em deixen entrarem en alguna de les classes perquè ens expliquin què es fa aquí als estudis d'art i disseny d'aquí de Reus. Perfecte, doncs va, arrenquem amb tot això i molt més aquí al Va com va. Doncs arrenquem aquest programa especial del Va com va amb els dos primers convidats. Per una banda, el senyor Xavier Monge, secretari acadèmic de l'escola, i al seu costat el senyor Joan Olivella, que és el diputat delegat de Cultura de la Diputació de Tarragona. Benvinguts a tots dos aquí al Va com va. Hem de començar parlant una mica dels orígens d'aquesta escola, perquè ja celebrarem més de 39 anys. Per tant, déu-n'hi-do, com va començar aquesta escola aquí a la ciutat de Reus? Pues l'escola va començar quan un professor que estava a l'escola de Tarragona, Ramon Ferran, pues va manifestar el seu interès perquè aquí a Reus pues hi hagués l'escola d'art. Aquest va ser l'origen de l'escola d'art aquí a Reus. Ara ho dèiem, eh? Més de 39 anys d'història. Com ha canviat l'escola en tots aquests anys? Home, doncs aquesta evolució és important. El fet de que comencés una cosa per una ciutat, una cosa d'art i disseny, no?, en aquell moment i a sobre tirat endavant per una institució com era la Diputació, doncs ha fet que realment era pensar ja en el futur. Evidentment, les coses sempre quan comencen s'intenta, bueno, doncs fer una, es té una idea, però els temps han evolucionat. I han evolucionat tant que crec que ha passat a ser una prioritat de la Diputació, doncs, aquest tipus d'ensenyaments i concretament a la ciutat de Reus, amb una bona línia, amb uns bons cicles i amb uns bons monogràfics. Per tant, crec que l'evolució ha estat en positiu. Fem un bon balanç positiu després de tots aquests anys. La formació, amb 40 anys, òbviament, també ha canviat. Ha canviat molt. Perquè el que passava fa 40 anys, no? Expliquem una mica com la formació, concretament els estudis, també han canviat. Doncs mira, els orígens de l'escola té un origen molt artístic, perquè en aquell moment pues, hi havia pintura, hi havia ceràmica, també hi havia interiorisme, però tenia una component important artística. Segurament que amb els anys això ha anat evolucionant i s'ha convertit, s'ha professionalitzat una mica. Segurament que ara són disciplines que estan com més al dia, no? La societat està demanant més aquest perfil i hem deixat una miqueta de costat, encara que no ens oblidem d'ells, doncs les disciplines que donen el nom d'art, no? Tot el que és dibuix, tot és el que és pintura, doncs el tenim pues, a l'escola, però en un apartadet. No? Per què creieu que és important que hi hagi uns estudis d'aquestes disciplines artístiques aquí, a la ciutat de Reus? D'alguna manera, de vegades pensem, no?, que per estudiar alguns d'aquests estudis que s'estan fent aquí ens n'hem d'anar a Barcelona, però és una bona oportunitat, podríem dir, pels ciutadans i pels alumnes de Reus que puguin fer-ho al costat de casa, no? Home, doncs és importantíssim el fet de que Reus pugui tenir aquest centre i a sobre pugui fer tot aquest tipus de cicles a nivell superior, perquè el grau mitjà doncs, és més proper a diferents llocs, i a sobre d'unes disciplines dedicades exclusivament a l'art i, com diríem, aquest any també s'ha implementat el de videojocs que realment doncs, jo crec que amb la implicació molt important de l'escola i lògicament amb el vistiplau de la Diputació doncs, s'ha pogut tirar endavant i és, diríem, com un exemple, no?, de dir que és apropar aquests estudis que fins ara quedaven bastant lluny. Per tant, doncs, tot el que és Catalunya Sud, per dir alguna cosa, doncs és l'àrea d'influència. Per tant, és importantíssim, importantíssim per la gent de Reus i de la comarca, de tota la zona, no?, o Tarragona inclús, però doncs, també podríem dir que l'abast és molt més ampli. Per tant, aquests estudis són importantíssims
per Reus, per la zona i més enllà, perquè a més són uns estudis de qualitat, són uns cicles de grau superior que donen moltes possibilitats a la professionalització, no?, dels alumnes que surten aquí. Per tant, sembla que l'art sigui una disciplina que a vegades doncs, és de més a més. No, no, realment és una formació que és una formació que tira cap a la professionalització. O sigui, la gent que surt d'aquí, els alumnes que surt d'aquí, això t'ho dirà més bé el Javi, però doncs, tenen una integració al món del treball important. Per tant, doncs, és una cosa bàsica i fonamental també que estiguin aquí. Uh-huh. És una bona oportunitat, diguéssim, doncs, pels alumnes de fer una passió, no?, de fer una professió, en aquest cas, de la seva professió. Segur que molta gent ho pensa, fins i tot potser hi ha algun alumne que ens està veient i diu vull estudiar una d'aquestes disciplines relacionades amb l'art, però hi ha uns prejudicis a vegades, que no et pots guanyar bé la vida. La formació aquí a l'escola demostra que és possible treballar d'aquestes passions, d'aquestes disciplines. Almenys els professors de l'escola ho veiem des d'un aspecte passional. I el veiem des d'un aspecte passional perquè sense això no te'l creuries, no ho faries bé i no inculcaries en els alumnes una miqueta aquest sentit. No? A veure, fa uns anys els alumnes que sortien de l'escola tenien un percentatge altíssim d'entrada en el món laboral. Òbviament han passat uns anys difícils en tots els sectors, no? I en el nostre doncs també. Tot i així entenem que tot el que fa referència a interiorisme té un punt de recuperació en les reformes, en alguna cosa que sembla que es comenci a bellugar. I després, en els cicles de gràfica audiovisual, entenem que tenen un món per descobrir, un món que la societat està demanant i que entenem que els alumnes tenen força possibilitats al sortir de l'escola en algun lloc trobar el seu encaix. Un dels cicles que ara explicàvem que són novetat és el cicle de videojocs, una manera doncs, de demostrar que hem d'estar al dia, i l'escola també ho està, amb aquesta nova formació. De fet, la producció de videojocs a Espanya és el doble de la música i el cinema. Mm-hmm. Per tant, home, hi ha un futur prometedor, eh? Un dels plantejaments que va fer l'escola va ser aquest, que es va fer un gran estudi, jo diria, que es va fer un estudi i realment es veia la necessitat de molts professionals, no?, i de moltes sortides dins de l'apartat aquest de videojocs. I clar, és futur, també, és molt futur. Per tant, d'aquí va venir doncs, el planteig i el plantejar, doncs, el veure doncs, totes les dades que es donaven, realment doncs, va ser quan ens vam moure ràpidament al Departament d'Ensenyament i molt, també doncs, hi va haver molta bona connexió ràpida, no?, entre ensenyament per autoritzar que es pogués fer aquest cicle aquest any que ha començat, i lògicament doncs, la Diputació ha posat tota la part de professorat i de tot el cost, no?, del curs, però que realment doncs, és una cosa interessant per la zona, com et deia, per tota la zona i lògicament també per Reus. I per altra banda, doncs, aquests professionals que fins ara s'havien de formar possiblement doncs, més enllà de Barcelona, doncs, és tota aquesta zona que et deia de la part de Catalunya Sud. I això també és important, el fet de que aquesta escola d'art i disseny de Reus, doncs és una escola que jo crec que al llarg d'aquests 40 anys, enllaçant tot el que hem dit una mica, doncs ha fet això, no? Que és una escola que està molt, molt lligada a la ciutat, no? S'ha fet, participa molt activament amb la ciutat i per tant crec que Reus té capacitat i tot l'espai aquest per absorbir i per lligar-se, no?, amb tot aquest espai que es mou i per tant doncs, que realment té o assegura un gran futur. No? A més, doncs, hi ha molta professionalitat per part de tota la gent que està a dins, per tant doncs, anem avançant positivament. Ho veiem també amb aquest cicle de videojocs, però a més de tots els cicles que es fan aquí a l'escola, que són 4 i que els direm desgranant a poc en aquest especial d'Alba Combat, també s'hi poden fer cursos monogràfics. Xavi, quins sí podem fer aquí a l'escola? Sí, a veure, el que són els estudis reglats són els que es corresponen amb els cicles. Tenim cicles que encara s'ajusten al pla antic, diríem, que és el que correspon a la LOCSE, i que són els dos estudis d'interiorisme, els dos cicles d'interiorisme, que són PIDOT, projectes i direcció d'obres de decoració i arquitectura efímera. I després tenim dos cicles que ja corresponen a estudis LOE i que són els de gràfica audiovisual, on tenim infografia perfil 3D i el nou, l'estrella d'enguany que hem encetat ara al començament d'aquest curs, que és el de videojocs.
entenem que tots ells són bones mostres tant d'interiorisme com de gràfica audiovisual, tot i que n'hi hagi d'altres també. I tenim després els monogràfics. Els monogràfics són aquests estudis que no són reglats, que són cursos que tenen una durada que no necessàriament comença al setembre i que acaba al juny, però que tenen aquell remanent que jo us deia abans, no? Més de component artístic, no? Com és dibuix al natural, iniciació a la pintura, tenim també fotografia, hem tingut de lettering, de Photoshop, d'AutoCAD, o sigui, cada any van canviant aquests monogràfics, però que donen pues, bueno, tot un ventall de possibilitats per la gent de Reus i dels voltants que tingui ganes de formar-se en algun d'aquests temes. Ja veieu doncs, que hi ha oferta formativa per tothom, a la gent que vulgui cursar alguns d'aquests cursos, com ho ha de fer molt breument, tant els cursos com els cicles, eh? Com és l'accés? L'accés, el circuit natural, o ideal també seria, és l'alumne que té el batxiller artístic. L'alumne que té el batxiller artístic, l'accés doncs, és directe, no? Òbviament amb les places en disposició, no? Si no es té el batxiller artístic, hi ha la possibilitat també doncs, que es tingui el batxiller que no sigui l'artístic, qualsevol altre. Llavors s'han de fer unes proves d'accés. També hi ha la possibilitat de que no es tingui cap tipus, cap mena de batxiller. Llavors aquestes proves d'accés pues, tenen ja dues parts, perquè d'alguna forma s'ha de garantir que el bagatge acadèmic i cultural pues, és desitjable, no? Perfecte. Doncs tothom que vulgui també pot venir a demanar-vos informació a qualsevol aquí, hora, trucar-vos, mirar la pàgina web, que ja veureu, i allà hi ha tota la informació molt més detallada també de tots els cursos i tots els cicles que es poden cursar. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest especial del Va com Va. Ja anirem tornant i estarem atents a veure quines són les novetats també de l'Escola d'Art i Disseny de Reus. I nosaltres, ara ho veu, dèiem, aquesta novetat d'enguany, el cicle de videojocs. Doncs allà mateix hi tenim la Neus, la nostra companya, que ha entrat a una de les classes. Neus, quina assignatura estan fent ara mateix? Doncs hola, Marta, doncs efectivament nosaltres ens trobem a la classe de mitjans informàtics i audiovisuals del cicle de videojocs i ens acompanya la seva professora, la Janet Fortuny. Molt bona tarda, Janet. Bona tarda. Explica't, Janet, què és el que fan? En què consisteix aquesta assignatura? Doncs aquesta assignatura reuneix s'experimenta amb la part més artística, diguem-ne, del disseny de videojocs. Llavors, es tracta de donar contextualització tant al personatge com a l'entorn. Avui a la classe estem fent entorns de videojocs. Llavors, el que estem creant és tot un paisatge idíl·lic o oníric, no?, que contextualitzi tot el que és l'acció que transcorrerà el videojoc. Doncs si et sembla ho anem a veure, passem per aquí, on ja comencem a veure alguns dels paisatges, com bé deia la Janet, i ens trobem, per exemple, amb aquests d'aquí. Què és el que fan ara mateix aquests alumnes d'aquí? Bueno, mira, el Marc està adaptant vegetació amb la llera d'un riu i llavors ara el que hauria de fer seria adaptar les llums, no? Aquesta vegetació està molt il·luminada, bueno, ho està posant encara, i llavors s'hauria d'adaptar aquesta llum pues, a la resta de l'escena, no? Perquè no es vegi com un element sobreposat i bueno, tot el rato és una conjunció de colors i llums, no? I adaptar-ho tot. Començar a ficar color al videojoc, no? No sé, Marc, si et pots girar una miqueteta, que et veguin a casa. I a veure, què tal el curs? Bé, m'ho he entretingut. Per què vas escollir fer videojocs, aquest cicle de videojocs? Doncs perquè jo estava fent un altre curs i me'n vaig entrar a fer en aquest i com és bàsicament el que volia fer de gran, doncs vaig dir, doncs, anem-hi. Jo tinc un dubte, a veure si és veritat. És a dir, vosaltres, quan arribeu a casa, suposo que heu de jugar a molts videojocs per tindre referència. Clar, quan esteu a casa, jugant a videojocs, i el pare o la mare us diu prou que portes moltes hores, que els hi dius, no pare que estic estudiant? Home, no ens fan jugar, o sigui, no ens fan estudiar jugant. I pràcticament no hi ha temps perquè ens manen feina. Segur, eh? Segur. T'estan mirant els pares a casa? Quan hi ha temps se juga, però quan no, doncs se fa la feina. Però m'han dit que no tot és de color rosa, sinó que hi ha molts números i moltes coses rares. Sí, sí. Ara és molt light, però sí. Doncs bé, Marta, els deixem aquí amb els futurs dissenyadors dels videojocs.
Moltes gràcies, Neus. A veure si aconsegueixes aprendre a fer algun videojoc i podries fer, per exemple, un videojoc de Canal Reus o del Va com va, el que t'inventis. Per parlar d'aquest cicle de videojocs, doncs, esclar, hem convidat els seus protagonistes. Per una banda, tenim aquí l'Àlex, que és el coordinador d'aquest cicle de videojocs. Benvingut. Hola. En aquest especial. Bé, és casa seva, eh? Som nosaltres els que avui hem vingut aquí al seu costat, la Blanca, que ella és alumna de primer, evidentment, perquè és el primer any d'aquest cicle. Benvinguts a tots dos. Comencem una mica, Àlex, explica'ns quina és la formació que rebran aquests alumnes durant aquests anys, de formació aquí, dos anys concretament. Dos anys, sí. Principalment el primer any està molt enfocat a coneixement de tècniques i el segon a projectes, com estan organitzats quasi tots els cicles superiors d'aquesta vessant. Tocaran disseny de videojocs, programació de videojocs i després tot l'apartat artístic de videojocs. Tant concept, 3D, animació, il·luminació, partícules, etc. Com han anat aquests dos primers mesos? Divertits, divertits. És una experiència nova tant per als alumnes com per a mi, com a coordinador i professor, i realment tots hem molta il·lusió d'aquest nou projecte. Ha anat molt bé per ara, en començament. Blanca, parlem una mica, explica per què vas decidir cursar aquest cicle aquí a l'Escola d'Art i Disseny de Reus. Doncs, bueno, ara mateix hi ha bastant gent que ens agrada moltíssim els videojocs i volia tornar a estudiar alguna cosa relacionada amb aquest món i em vaig assabentar que, bueno, que aquí començaven aquest any i em vaig venir de cap. O sigui... Ja ho tenies clar? És una cosa que sempre havies pensat o t'ha vingut d'ara de voler estudiar en aquest sentit els videojocs, no, la veritat per crear és, videojocs? Sí, és més una mica d'ara, perquè bueno, jo vinc d'altres vessants artístiques i com que no havia profunditzat en que potser podria abocar-me una mica en aquest món. I, no sé, m'agrada molt tot el tema dels videojocs i és una cosa que cada vegada va evolucionant més i que és molt interessant. Com es crea un videojoc? Per on han de començar a pensar? Què els hi dius, Àlex, als alumnes al començament? Que primer que tot s'ha de treure l'ego fora, perquè és una professió on se necessita molt treballar en equip. Tenen que saber que tenen que confiar els uns en els altres i a l'hora de començar a treballar en un videojoc tens que, una, o especialitzar-te en una de les vessants de creació del videojoc o simplement intentar portar el projecte com a el grup es demandiga. Vau anar a la competició, no?, a Tarragona en aquesta Game Jam. Expliqueu-nos una mica, Blanca, vas tenir l'oportunitat d'anar-hi, en què consistia i com hi vau participar, en quin projecte? Pues, a veure, la cosa és que ens vam engrescar bastant un grupet petit de classe. Mira, va sortir la idea i, no sé, vam decidir apuntar-nos i a veure què sortia, perquè, bueno, amb dos mesos de classe ja veus tot el que podem fer, però, bueno, cadascú tenia coneixements en una mica en els diferents vessants que acaba de dir ell. I, bueno, vam saber a aplicar cada persona, o sigui, cada integrant, la seva part i focalitzar-nos cadascú en el que sabia fer. I la veritat és que va sortir un grupet bastant divertit, perquè bueno, vam aconseguir acabar el joc dintre de lo que cap. Quin era el joc que vau portar? Era un joc en un 2D frontal en scrolls i rotllo de plataformeo, com rotllo del Mario. De tota la vida. Vale. Ara ja ho començo a entendre. En el que, bueno, tu portes una bruixa i que té que arribar a salvar a una altra bruixa dels monges que les volen matar. Aquesta era la història. De fet, sí. És molt important, estàvem veient imatges del que heu presentat, és molt important que darrere d'un videojoc hi hagi una història. No sé com és una història de videojoc diferent a la resta de contingut audiovisual com podria ser una pel·lícula. Com ha de ser exactament la història que hi ha darrere d'un videojoc? A la llarga, bueno, també s'ha de dir que dins del món dels videojocs hi ha moltes tipologies de jocs i hi ha alguns que la història no depèn tant de la jugabilitat. Però per als jocs on la història té una importància, on la narrativa té una importància, té que anar sempre molt vinculada en el que seria el ritme de joc. La jugabilitat, no té que trencar aquesta història amb el ritme del joc.
té que estar molt estructurada i té que pensar sempre que és l'usuari qui està muntant la seva pròpia història. Sí que el dissenyador li dona una premissa, però és l'usuari que l'està disfrutant i l'està adaptant al que ell és incòmode. Per tant, sempre es té que pensar en, no, potser no com un producte comercial, però sí com un producte que té que ser enfocat molt a un tipus de consumidor determinat. Hem de pensar sempre quan creem el videojoc doncs en el consumidor, que és al final el qui jugarà després. Quanta gent hi treballa en la creació d'un videojoc? Molta, moltíssima. Depenent de la tipologia d'empresa, si estem parlant de triples A's, com l'últim que ha sortit, el Red Dead Redemption 2, crec que estàvem parlant de més de 800 persones, si no m'equivoco, i més i tot. O sigui, dintre del core, això seria un dels equips, poden lleure 7 o 8 equips, cada un enfocat. Després, a empreses petites, en 3 o 4 persones, si són molt vàlides, pot funcionar una empresa. Però és el que dic, tens que estar molt acostumat a treballar en grup i tens que deixar l'ego fora per a poder crear un bon resultat, si no, no funciona. A més, entenc que hi ha molts perfils no, professionals dins de la creació d'un videojoc. Blanca, en aquests primers mesos que has pogut ja començar aquest cicle, quins són els perfils que més t'agrada? Com et veus en un futur creant un videojoc? Evidentment, a mi m'agrada molt el tema de disseny i creació dels mons, on, o sigui, el que se'n diu el character design. I el que passa és que també m'està atraient molt el tema de la narrativa, que és una mica més psicològic i és una mica també el buscar el perquè de les coses i que el jugador es senti satisfet quan estigui jugant perquè està obtenint més del que n'esperava. Uh-huh. Per exemple, heu fet animacions, no? Una de les coses que s'han de fer per crear un videojoc són animacions. N'hem vist algunes ara fa un moment. Com es fan? Amb què les feu? A mà? El pla d'estudi està estructurat per a que sigui una evolució des de coneixements bàsics d'animació clàssica, tradicional, això ho estem fent en analògic, amb les tauletes de llum i produint de forma manual i analògica. Després passarem a animacions 2D, ja això enfocat més al segon quadrimestre, i l'any que ve ens ficarem en animacions 3D. Per tant, és progressiu, eh? Exacte. Tot i així, Blanca, de moment, què és el que més t'agradaria fer en un futur? Monstres. La creació de monstres, perfecte. Una altra de les coses també important, suposo que és un consell d'Àlex que segur que els hi dones als alumnes, és que suposo que un bon desenvolupador de videojocs ha de també tenir un bagatge i haver-ne provat molts. Depèn. Sí. Jo, per exemple, no sóc un gran jugador de videojocs, no em considero un hardcore gamer, però sí que m'agrada molt el tractament d'aquest producte audiovisual i he tingut un seguiment, no pot ser tant com a jugador, sí que he jugat, això està clar, però no em passo totes les hores que tinc lliures jugant a videojocs. Igualment, és necessari jugar a videojocs per entendre com funcionen mecàniques de jugabilitat, la relació entre el jugador i el videojoc, etc. Però tampoc crec que sigui excessivament necessari per entrar dins d'aquest món, dedicar-te a nivell d'oci en aquest món. Un il·lustrador pot estar fent de character design i no tindre per què jugar a videojocs, simplement és un bon il·lustrador que sap dibuixar personatges enfocats a aquest mitjà. Per acabar, preguntar-vos també, Àlex, quins són els projectes, ja hem vist que ja havíeu començat a posar-vos en matèria, de fet ja vau anar fins i tot a alguna competició, però quins són els projectes que hauran d'acabar aquest curs, aquests alumnes? Txan-txan. Per ara és el que he dit al principi, que aquest primer curs és molt de tècnica, tenen que tindre unes bases tècniques, els projectes no seran projectes de videojocs com s'entén un videojoc, seran projectes individuals de 3D, projectes de muntatge d'escenografies o de disseny de videojocs, animacions soltes, etc. Ja serà de cara a l'any que ve, que ja s'enfocaran els projectes. Ja faran... Exacte, per a crear ja produccions que es poden entendre com a produccions videojoc. Mm-hmm. Suposo que hi ha ganes, no, Blanca, de començar en aquests projectes. Tot i així, estàs satisfeta d'aquests 2 mesos i amb ganes de seguir aprenent, no? Home, clar, sí, estem aprenent un munt de coses.
Mira, justament aquesta setmana estem començant el que és el Muto Unity, que és com estan fets quasi tots els videojocs, bueno, quasi tots no, però ja ens entenem. I és una cosa que mai havia tocat i que de moment, bueno, estem una mica expectants. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, que vagi molt bé aquest primer curs d'aquest cicle de videojocs a l'Àlex i a la Blanca per haver passat per aquí, per aquest especial d'Alba Comba. I nosaltres tenim a la Neus amb una classe d'un altre cicle, d'infografia 3D. Neus, explica'ns en què consisteix això de l'infografia 3D. Doncs Marta, ara ens trobem a la classe de projectes de gràfica audiovisual del cicle d'infografia 3D i ens acompanya el seu professor, el Jordi Alentorn. Molt bona tarda, Jordi. Bon dia, bona tarda. Quina relació té aquesta assignatura amb la infografia 3D? Doncs mira, aquesta és una de les assignatures principals, juntament amb vídeo i a una altra assignatura on es desenvolupen les idees. Aquí el que fem és modelar els elements 3D per després fer o petits comercials purament 3D o que integrin també imatge real. Per tant, seria una de les assignatures de pes del cicle. Però aquí els alumnes que aprenen, que és en un futur, a què els hi serveix tot això? Bueno, les sortides, a veure, la infografia ja és tan àmplia que les sortides també són molt, molt grans. Aquí ens centrem molt en fer comercials perquè és pel temps de què disposem i dels mitjans, doncs és en el que enfoquem més. Per exemple, avui hem anat a gravar exteriors a la selva, al Camí del Rec, per fer un comercial d'aigua, que és el pròxim que encetarem a partir d'allà. El següent que volem fer és un comercial de cafè, després n'hi ha un altre una miqueta així més esbojarrat, que és fer promoció d'un bar musical heavy, i bueno, és a dir, podem fer el que vulguem realment. Tenim les eines, a vegades és més qüestió de temps i com sapiga utilitzar aquestes eines que no les idees que vulguem portar a terme. Molta paciència, com per exemple la paciència que es va utilitzar per fer alguns dels projectes que ara mateix veiem a la pantalla de la classe. No sé si em pots explicar una miqueta aquest que veiem ara. Aquest és l'últim que vam presentar la setmana passada. Consistia en agafar un pedal d'efectes de guitarra del fabricant Bosch i era fer una rèplica del model i cada un li donava l'enfoc que volia, el petit comercial. Vam agafar una idea de la pròpia web de Bosch, on hi havia un d'aquests pedals girant, i a partir d'aquí van anar treballant. Aquest que s'està veient ara és una rèplica que vam fer d'Esmin, el vam fer l'any passat, i si comparem l'anunci real amb aquest és que són calcats, és a dir, era fer una rèplica. Va ser una feinada també considerable. Ja anem a parlar una miqueta amb alguns dels alumnes, aquí ens trobem a la Neus. Molt bona tarda, Neus. Què és el que vas trobar per fer aquest cicle? Què és el que et va cridar l'atenció? Bé, doncs era perquè podíem fer moltes coses amb audiovisual i m'agradava molt la idea de poder gravar i fer els meus propis vídeos i poder fer pues, anuncis i tots els muntatges per mi mateixa, com coses que poden veure per la televisió. Això és el que t'anava a dir. Llavors, el teu futur és anar a la tele sí o sí? Sí, o en alguna empresa d'aquestes de publicitat, però sí, m'agradaria bastant. Doncs ara anem a veure a un altre dels companys, un altre dels alumnes, que és el Didac. Molt bona tarda, Didac. Bona tarda. A veure, explica'ns una miqueteta. Bueno, explica'ns. Et proposo una idea. Si jo ara et dic fer un grafisme del va com va, me'l podríeu fer? Sí, no crec que hi hagués el problema. En primer lloc, l'únic que tindríem que fer seria agafar un paper i més o menys dibuixar quina seria la idea que tindríem en ment, els colors, la posició en cada un dels... fotogrames, i després tot això ho passaríem a l'ordenador, els programes que tenim, com els programes de pack Adobe, Photoshop, Illustrator, After Effects o coses així, o fins i tot podríem aventurar-nos una miqueta i poder dissenyar i fer un disseny en moviment en gràfiques visuals en 3D. Doncs aventurem-nos. Jo, Marta, em quedo aquí a veure si aconseguim fer aquest grafisme del va com va. Perfecte, Neus. Escolta'm, ja veig que vols canviar la imatge del Bacombà i l'acabem d'estrenar tot just ara, eh? A veure quina proposta ens faran, però a mi ja m'agrada tal qual la tenim, eh? Què vols que et digui? Nosaltres aquí per parlar d'aquest cicle, que ara estàvem entrant a una de les classes d'infografia 3D, m'acompanya la coordinadora, la Lídia, benvinguda, i al seu costat l'Àlex, que és un dels alumnes de primer? Sí. De primer, perfecte. Benvinguts a tots dos en aquest especial. Comencem una mica definint, perquè segur que molta gent no ho sap, eh? Què és això de la infografia 3D? Què engloba, Lídia? La infografia 3D és una mena de disseny amb imatge en moviment, ¿vale? I engloba qualsevol manifestació de la comunicació de la imatge en moviment, amb la qual cosa, des de fer un vídeo,
fins a fer el disseny gràfic per a una televisió, des de fer un tràiler per a una pel·lícula, des de plantejar-se la comunicació d'un estudi d'arquitectes, des d'estar dins d'un equip de publicitat, qualsevol cosa del que avui podríem dir que és el regne del multimèdia i de la imatge en general. Com és la formació que aquests alumnes rebran ara, l'Àlex, que ha començat fins d'aquest primer fins al segon curs? Com es desenvoluparà aquest cicle? Bueno, com ja he dit, com s'engloba tantíssimes coses, doncs ells estudiaran tot el que té a veure amb la imatge, no? Llavors, durant els dos cursos, doncs, tenen llenguatge audiovisual, amb la qual cosa estan fent preproducció, producció i postproducció de vídeo, i tenen diverses vessants, hi ha un ventall enorme, no? Des de coses molt més comercials fins a coses molt més artístiques, amb estudis de cinema i del llenguatge cinematogràfic. També estudiaran guió per a cinema, guió per a publicitat, i una miqueta de guió per videojocs, que es toca una miqueta, no? I, o sigui, tot el que seria guió narrativa multimèdia. Alhora, òbviament, com es parla de 3D, és infografia 3D, tenen una gran càrrega de lo que seria el software de 3D, que treballen a Maya, i aquí tenen moltíssimes hores, perquè moltes de les seves feines les desenvoluparan amb aquest software i amb realitat de 3D. També tenen un curs amplíssim de fotografia, perquè és el primer, no? Comprendre la imatge, la posició de la càmera, les composicions, els plans, i fan un curs que és completíssim, no? De fotografia. I òbviament treballaran amb tots els softwares que avui n'hi ha per treballar amb la imatge, com Photoshop, Illustrator, Cinema 4D també, i After Effects i tot allò que va bé per tot això. Tenen coneixements de disseny gràfic també, dibuixen, storyboard, o sigui... Ja veieu quin munt de coses aprendran. O sigui, un munt de coses que els permetrà adaptar-se a qualsevol tipus de feina que estigui relacionada amb aquests estudis. Per tant, tindreu moltíssimes vessants quan acabeu aquests estudis per poder escollir quina és la vostra sortida professional que preferiu. Àlex, per què vas decidir estudiar infografia 3D? Doncs jo, bé, com la meva professora de gràfica audiovisual ha dit, doncs, és una carrera o un cicle molt ampli i engloba tantes coses que pots, inclús quan acabes, decidir en què et vols especialitzar. Llavors és un cicle magnífic. Com vas arribar aquí? Per què vas decidir aniré a l'Escola d'Art i Disseny a estudiar aquest cicle? Doncs jo, bé, la meva història és una mica ve de bastant enrere. Jo vaig començar fent enginyeria a Tarragona, a la URB. I no em va agradar, no era el meu terreny i vaig decidir canviar completament. I bé, sempre m'havia agradat el tema artístic i aquest tema m'agradava molt. I vaig decidir venir aquí, ja que la meva germana s'anava a inscriure, acabava just el batxillerat, i la vaig acompanyar un dia aquí i em vaig trobar en una escola d'una imatge molt, molt bona, em va agradar molt des d'un primer moment, i vaig demanar informació, em vaig especialitzar en les coses que més em van agradar i vaig preguntar primer per infografia, ja que ja em van dir que és el cicle per excel·lència de què més coses toques. I clar, doncs, des d'un primer moment vaig fer les proves d'accés, ja que no vaig fer el batxillerat artístic, i em vaig accedir sense cap mena de problema i aquí estic. De totes les sortides que ara explicava una mica la Lídia, com et veus tu en un futur, quan hagis acabat els estudis? Doncs el seu primer any encara no ho sé molt bé, però m'agrada molt la fotografia i bé, m'agradaria treballar en un futur de fotògraf o de la fotografia dins d'un àmbit d'aquests, de televisió o la publicitat. Perfecte. Lídia, els alumnes quines inquietuds tenen? Què és el que més es decanten de tot aquest ventall de possibilitats? És molt difícil, cadascú és una persona diferent, té energies diferents, per tant, com ell ha dit, també li encanta la fotografia, un altre li encanta el vídeo, un altre el 3D, un altre el guió, un altre... O sigui, és quasi impossible, no hi ha unes persones que es decantin més per una cosa o per una altra, no?
No t'ho podria dir, o sigui, és que és molt, molt diferent, tots són molt diferents. Tot i així, veus que hi ha unes bones possibilitats de futur pels alumnes? Home, sí, jo crec que hi ha unes superpossibilitats de futur, no només amb uns estudis com els nostres, sinó tot allò que parli de la imatge, vivim en un món de la imatge. I a més també aprenen a entendre amb el món que viuen. No només estem donant producció o coses tècniques, sinó que també hi ha un gran component conceptual i d'anàlisi de l'anàlisi del món amb el que vivim, no? I per tant, tenen una comprensió enorme de totes, des de si van a una televisió, entendran què es fa allà, què és el tipus de comunicació, perquè a la fi estem ensenyant a treballar en projectes nostres i d'altres, la persona que aprèn això també pot fer els seus propis projectes, i d'altres entenem perfectament, no? Quin és el concepte de comunicació de l'empresa amb la qual estan treballant. Àlex, algun projecte que ens vulguis destacar que estàs treballant ara mateix, tot i que fa molt poc que el curs ha començat? Sí, eh? Bueno, ja tenim feina bastant i això és bo perquè a mi m'agrada fer coses i sempre està fent coses. I bé, ara un projecte que destacaria és el que estem fent amb volum, que ben bé vam començar fent una estructura de volum i ara estem fent una estructura per un pont i a veure quin... L'objectiu és quin pont aguanta més i amb menys material. O sigui, és un projecte bastant interessant i ara és el que acabem de començar i és el que destacaria. És un dels grans... Però amb la Lídia també estem fent ara un stop motion, que m'agrada molt també, i amb la composició de colors, jugar una mica... No ha de tindre una història, com ella ens va destacar, sinó que ha de jugar més amb els colors i amb la composició de l'stop motion. Per tant, una formació molt, molt, molt artística on els alumnes han de treure també aquesta part important de l'art. Com fas per inspirar-te, per exemple, quan has de crear? Doncs ja, les redes socials és una gran font d'inspiració, tot i que no és un foc on t'has de fixar, però dels professors aprens molt i ells t'intenten ajudar amb tot i és amb el primer que em fixo. És reflectir el que ell demana i el que amb ell li demana en aquell exercici. Perfecte, després aprendrem alguna cosa més sobre l'stop motion, que ja l'Àlex ens ho començava a avançar perquè entrarem amb la Lídia també en una de les classes que estaran fent al plató de fotografia. Moltíssimes gràcies a tots dos per passar per aquí, per aquest especial d'Alba Com Va, que acabi d'anar també molt bé tota la resta de curs que queda. I Àlex, a veure si t'acabarem veient també per Canal Reus, ja que dius que t'agrada la televisió, doncs escolta, quan vulguis pots passar i a veure si treballaràs amb nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. A tots dos. Parlem de videojocs, d'infografia, cursos monogràfics de fotografia, en fi, moltíssima formació. Però també, ja ens ho començàvem a parlar a la primera entrevista, un tema d'interiorisme. També hi ha un cicle aquí que es pot fer que es diu, atenció, el cicle de projectes i direcció d'obres de decoració. Nosaltres vam anar a treure el cap a una de les seves classes i veiem tot el que vam aprendre. Bé, nosaltres aquí a l'escola fem els estudis de disseny d'interiors, de la família de disseny d'interiors, que són dos cicles els que nosaltres fem. Són el cicle de projectes i direcció d'obres de decoració i d'arquitectura efímera. I el primer, que és la classe que estem avui aquí, és comú. Fem els dos cicles comuns i després, a segon, tries l'especialitat. Si projectes i direcció d'obres de decoració o arquitectura efímera. A veure, els alumnes de primer, quan arribes aquí a l'escola, pues, jo que soc professora primer, pues, el que primer hem de fer és fer com una connexió en el món del disseny, en aproximar-los. Jo moltes vegades els dic que els encenc com un interruptor en què el disseny no surt sol. El disseny no és una inspiració divina, sinó que hem de dibuixar molt i a base de moltes eines, d'eines tan informàtiques com a mà, com molts conceptes també tècnics, podem anar construint espais i definint espais que no existeixen. I aquesta és la nostra passió, que definim espais de nou, de zero, segons un requeriment que ens demana el nostre client, no? I segons pues, un programa de necessitats, però que creem espais nous per millorar la nostra vida del dia a dia. Tots vivim en espais i tots sentim que un espai estem millor, no estem millor, o què és el que necessitem, o com cada dia, no? Cada dia estem vivint en espais que algú ha dissenyat i com millor es dissenyi, millor t'hi sents i millor et relaciones i millor vius. Thank you.
Doncs el meu consell seria que vingués aquí a l'escola, que ens conegués, que som una escola molt petita i que a vegades no és treure's una titulació, sinó connectar-se en el món del disseny i poder convertir de la teva afició una professió amb eines i recursos adients. Aquí a l'Escola d'Art i Disseny fem assignatures bàsicament de construcció, d'instal·lacions, una que és la més important, que és projectes, que és l'assignatura que ho engloba tot, i on ens presenten com un cas pràctic, com si diguéssim, d'un espai, i allí nosaltres hem de construir-hi el que se'ns demana. I aquesta és l'assignatura que té més pes aquí a l'escola, però clar, necessita la resta d'assignatures per poder-se complir. Llavors també fem història, també toquem bastant els ordinadors, per poder plafonar i poder mostrar què és el que fas amb bona cara. L'interiorisme per mi és algo molt important perquè és una forma de canviar el punt de vista visual de les coses. És a dir, tu tens un espai i dins d'allò hi pot ser el que tu vulguis i adaptar-ho a la teva forma. Bé, òbviament és a la forma del teu client, però crear un espai més acollidor o fer-lo més funcional. Bàsicament, que dins d'un envoltori, que seria un habitatge o un exterior o un espai limitat, tu hi pots arribar a fer el que necessitis. Anteriorment vaig cursar els estudis de Belles Arts i vaig descobrir que la part de l'arquitectura efímera m'agradava molt i llavors vaig decidir vindre aquí especialment per cursar arquitectura efímera. Però el primer curs és comú i allà vaig descobrir que l'interiorisme també m'agradava molt i que les dues parts, aquesta part més efímera i la part més d'habitatges, m'interessaven molt i aquí realment aprenies una professió. I això és el que em va motivar a seguir i acabar els estudis. Els projectes que més m'ha agradat que hem fet aquí, és que aquest curs portem molt poc, però sobretot són els que fem, que són casos reals, com el que hem fet recentment, que és un habitatge que està construït i que potser a primer són exercicis una mica més oberts, però aquí et trobes amb casos reals del que serà realment la teva professió. I posar en pràctica tots els coneixements que has après i veure com realment això té els seus fruits, doncs és molt gratificant. I és el moment de descobrir més detalls sobre aquest cicle d'arquitectura efímera. Per això m'acompanya el coordinador del cicle, el Nacho Álvarez. Benvingut al Va com va. I al seu costat la Clara Vives, que ella és alumna d'aquest cicle. I ens explicarà també per què ella fa una cosa que és el 3x2. Ara resoldrem exactament quin és aquest tipus de formació. Però abans de res, arquitectura efímera, expliquem-ho. Comunament la gent associa l'efímer amb una cosa que dura poc, no? Llavors, així a primeres podríem dir que són dissenys, en teoria, pensats per durar poc. El que passa és que a mi m'agrada més dir que més que durar poc, estan programats, la seva vida està programada. Per exemple, vosaltres que treballeu en el món de la televisió, el plató, per exemple, és un dels dissenys que fem aquí a l'escola i, en canvi, un plató pot estar 2, 3, 4 anys en ús, depèn, no? Per tant, diríem que són tot aquest tipus d'arquitectures o dissenys d'interiors pensats per un període de temps programat, entre els quals nosaltres el que fem aquí a l'escola són les exposicions, temes d'estants també, els events, que diguéssim que serien els de menys curta durada, platós de televisió, i en fiquem una miqueta amb el món de l'escenografia també, el món del teatre, el que passa que són uns estudis superiors i aquí fem només una... Una petita pinzellada, no? Exacte. Ara estàvem veient els alumnes de PIDOT, que vosaltres li dieu així, que seria interiorisme, també poden fer aquesta formació compartida amb arquitectura efímera, que és el cas de la Clara. Explica'ns quina és la formació que reps, per tant, marxaràs d'aquí, diguéssim, amb dues titulacions. Com ha anat això? Bueno, el primer és comú, fas comú arquitectura efímera i PIDO, i fas construcció, bueno, les més teòriques, diguéssim. I després, quan vas a segon, primer pots triar fer un o l'altre, i jo vaig triar primer PIDO, llavors vaig fer interiorisme, i com és molt relacionat, doncs després vaig fer efímera, que és... Un altre... complementari, diguéssim. Exacte, és el que ara anàvem a dir, eh? Amb 3 anys, oi? Sí. Tenen com funciona? Això és una oportunitat que ens va donar la Generalitat,
i que nosaltres intentem, sobretot a la gent a primer, d'alguna manera explicar-los que en 3 anys tenen les 2 especialitats, cosa que per ells és fantàstic, perquè si no, si ho fessin de la via, diguéssim, fent 2 anys i 2 anys, estarien quasi 4 anys. No? D'aquesta manera fan un projecte comú l'últim any, poden escollir el segon entre fer PIDOT o fer arquitectura efímera, depenent de l'ordre que ells vulguin, i a vegades una mica en funció de les casualitats, de és que mi companyera fa PIDOT i jo m'he apuntat, no sé què. Però bueno, l'important és que acabin els 3 anys fent les 2 especialitats i fan un únic projecte que integra les 2 especialitats. Clara, parlant de projectes també, quins són els projectes que recentment heu pogut fer? Ens pots explicar que, per destacar-los d'alguna manera? Bueno, l'últim que vam fer va ser a Lluernia, a Olot, que vam fer una intervenció bueno, efímera, i van ser, volíem representar el riu, ja que tothom representava el foc, nosaltres vam dir, pues, tirem cap a representar el riu, i vam fer unes llums de color blau al terra amb unes màquines de fum i el so del riu. I al principi estàvem nerviosos de com quedaria, però al final el resultat va ser molt, molt xulo. Suposo que també és un repte pels alumnes portar a la pràctica amb esdeveniments així, com també n'heu fet alguna vegada amb Girona Temps de Flors i altres esdeveniments. Com és això de portar-ho a la pràctica al carrer, tot el que has estudiat? Sí, bueno, per ells és molt motivador, per nosaltres és un repte també, perquè clar, ens hem de conjugar, diguéssim, les classes amb pràctiques reals, no? Però jo penso que per ells és molt interessant, estan més motivats i sí, anem participant. Inclús també els projectes intentem que siguin reals, és a dir, intentem buscar un client per fer un plató, per fer una exposició, per fer un stand, i els hi proposem després al client les 10-12 propostes que fan, per exemple, els alumnes, no? En el cas d'efímera. En el cas d'interiorisme és més difícil trobar un client privat i vincular-ho tot des de l'escola, però també s'han fet alguna vegada algun projecte d'assessorament, que després, evidentment, s'aporta a la llar, diguéssim, més endavant d'una manera més professional, no? Però almenys des de l'escola sí que treballin en projectes o programes reals. No? Clara, com et veus en un futur professional? Per quina branca voldries decantar-te més? Bueno, com és algo en complementari, més que res treballar d'això, no? M'és igual si és efímera o interiorisme. O sigui, m'agradaria estar en un estudi, amb algú al costat que m'anés ensenyant, perquè clar, quan surts d'aquí ets un bebè, diguéssim. Comença i segueix l'aprenentatge també, evidentment, quan surts d'aquí. Una de les coses que vaig sentir l'altre dia, que vaig anar a una de les classes d'arquitectura efímera, i m'agradaria acabar aquesta entrevista amb això, és que el Nacho els deia, penseu que una cosa perquè sigui viable és que l'heu de poder dibuixar. Explica'ns això per acabar, què vol dir? Clar, nosaltres ens ho imaginem al nostre cap, però després fins que no fas els detalls constructius, els planos, busques el material que és idoni per fer tot això, si no és que ho puguem dibuixar amb un plano o amb un isomètric o el que sigui, és que no es pot fer. És que és impossible. I bueno, és el nostre llenguatge, vosaltres teniu el vostre, teniu càmeres, guions, nosaltres tenim dibuixos, renders, axonometries, és la manera d'expressar-nos i de portar a la realitat els somnis a vegades i a vegades després els projectes reals. No? Important materialitzar doncs, diguéssim, totes les idees que tenim en un dibuix, en aquest cas, bé, amb les vostres eines que utilitzeu per després sigui una realitat i la gent, no? Els espectadors i tothom la pugui gaudir. Moltíssimes gràcies per passar per aquest especial del Va com va, que vagi molt bé, que vagi molt bé perquè enguany acabes. Sí. Per tant, ja aviat ja surt de l'escola i ja podrà començar la seva carrera professional. Gràcies, Nacho, també. I nosaltres acabarem amb una connexió, us ho he promès abans, eh? Tenim la Neus al plató de fotografia fent stop motion. Neus, com va? Què és això de l'stop motion? Hola Marta, doncs ara ens trobem al plató de fotografia, però no per fer fotografia, sinó per fer llenguatge audiovisual. I qui millor que ens ho expliqui que la seva professora, la Lídia Porcar. Tornem a estar amb ella. Molt bona tarda, Lídia. Hola. En què consisteix aquesta assignatura? Aquesta assignatura és una assignatura que consisteix a aprendre tots els secrets del vídeo, de la preproducció, producció i postproducció. Està dividida en 2 professors. El Juanjo Ucho i jo mateixa, en 2 dies. El Juanjo Ucho els dona tota la tècnica d'edició de vídeo amb un gran nivell. També els fa fer exercicis molt, molt determinats amb la indústria, la comunicació, la publicitat, aprenent aquesta postproducció i tot el que tenen que fer.
En el meu cas, agafo una vessant més artística i més conceptual i també els dono un llenguatge audiovisual dur a partir del cinema, no? I fem una miqueta també d'història del cinema i analitzem pel·lícules. I tots els exercicis que fem estan relacionats amb els conceptes d'aquest llenguatge que anem fent al llarg del curs. Per aquí s'han dit que els alumnes que ara tenim a darrere estan fent stop motion. Anem a veure una miqueta en què consisteix. Vinc per aquí a veure a l'Àlex, que ja l'hem vist abans també. En què consisteix, Àlex, l'stop motion? Doncs bé, l'stop motion és un vídeo que es fa fotografia a fotografia, és frame a frame. I clar, has de tenir molta paciència a l'hora d'utilitzar la càmera, la llum i anar movent a poc a poc els vaixells perquè doni aquest efecte de moviment a l'hora d'ajuntar les fotografies. I bé, com veiem aquí, el Marc està movent frame a frame els barquitos i a cada moviment fa una fotografia, per tant que a l'hora d'ajuntar-lo quedi perfectament visualment com si fos un moviment. I ara el Marc, no sé si ens pot ensenyar aquest projecte que estan fent amb aquests vaixells petits de paper. Com veiem, explica'ns una miqueteta, què és el que veiem ara aquí, Marc? Una composició així de barcos, on el que fan és unir-se a cada un per poder fer una composició així de color, que fan és donar una forma fins a poder donar aquest resultat final. I ara ens ho mostres una miqueta d'aquí a la càmera, que és el resultat final, no?, que veurà la gent. Sí, aquí el teníem. Si ens acostem aquí, veurem com dona tot el moviment, tots els barcos, amb tota la seqüència de fotografies que hem anat fent seguidament amb el seu moviment corresponent. I, per exemple, aquesta tècnica, on l'acostumem a veure el dia a dia? La podríem veure, per exemple, en qualsevol anunci publicitari, o algun, per exemple, uns dibuixos animats, o bueno, qualsevol cosa així que podem veure a la televisió. Doncs moltíssimes gràcies, nois, moltíssimes gràcies a la professora també, i jo, Marta, em despedeixo des d'aquí amb aquests autèntics artistassos. Moltes gràcies, Neus. Hem après moltíssimes coses també amb aquestes connexions des de les classes d'aquí, de l'Escola d'Art i Disseny de Reus. Nosaltres també ens acomiadem així, al Va com va. Ens veiem demà, com sempre, a la mateixa hora, aquí, al Va com va.